Today I would like to explain you more about regenerative viticulture, and this is why I'm in this little forest here. Some years ago I was thinking, how is it possible that a forest like this can capture so much carbon dioxide into the soil while a conventional vineyard cannot do that? Well, today I'm going to explain you the practices that we are doing in the vineyard so that we transform the vineyard in something closer to a forest by always following what nature would do. One of the key things about regenerative viticulture is that we need to build this cover ground with grass that starts to absorb this carbon dioxide from the atmosphere into the soil, and thus increasing also the biodiversity in the vineyards. This is very different from what our grandparents used to tell us, to bring brick tractors, to till the soil, to plow the soil until it was naked soil. So as you can see, it's a big change. So here we have, for example, this fantastic ground cover, and it's great, but it's not enough. Now what we have to do is to activate the carbon pump. This basically works on the way that we have to let the grass grow, but at a certain moment we have to cut it. We can use animals or we can use machinery, and every time that we cut it, the plant cannot hold so many roots, and these roots that have carbon are released step by step into the soil. And this is how we achieve to store this carbon into the soil. By doing this, let it grow and cutting this carbon pump, we maximize the effect of storing the carbon. Now I'm walking in a very different parcel inside here in Mas La Plana, where things are a bit more complicated, and I'm going to meet Montse Catasús, who is part of the team that is working with the regenerative viticulture. Montse, què tal, com estàs? Molt bé, Bé? molt bé. Bueno, pues què ens expliques d'aquí? Aquí ens costa una mica més la coberta vegetal. Sí, la veritat és que també venim d'un any difícil i clar, això fa que la coberta sembrada doncs no s'agafi. I aquí ens costa també perquè també és una vinya amb més inclinació, més pendent, s'escola l'aigua. Sí, de fet, a les parts del fons està molt més ben agafada i aquí doncs encara és molt més pobre per això, no? De fet, encara estem incrementant la matèria orgànica i tot plegat i llavors tot anirà lligat, no? Però alguna va sortint, no? Sí, Hi ha una mica de mostassa per aquí, les rabanisses, que també bioindicadores, que encara el tenim una mica pobre al sol, però a poc a poc, no? Sí, això vol dir que anem bé. Bé, Montse, doncs amb la regenerativa, sempre que es pugui, sempre diem que millor tenir animals, no? Perquè al final els animals ens ajuden amb això d'imitar la natura. Aquí tenim unes quantes ovelles, no? En lloc de fer la pastura convencional, de deixar les ovelles en les vinyes i que vagin per on vulguin, doncs ho estructurarem de maneres diferents. I aquí farem la planificació del pastureig, no? Que és aquest quadre que tens aquí i que ens permet d'alguna forma saber on haurien d'estar les ovelles cada un dels dies de l'any, pràcticament. El que volem és imitar aquest efecte manada, no? Que es coneix dels ramats d'animals que van tots junts, corrents, i van tots juntets per al tema de protegir-se dels depredadors, i llavors no estan massa temps en un mateix lloc, mengen, defequen i se'n van. Però és un període curt de temps, amb molta densitat i un espai molt curt, no? Això quan expliquem, de vegades, no, et trobes que hi ha viticultors que diuen no, és que de quan en quan passa un ramat per aquí, tot això, no? Però jo sempre els explico que no n'hi ha prou en que passi un ramat, no? Que veritablement hem de dirigir aquest ramat, com tu dius, doncs amb aquesta densitat, amb aquest espai, amb aquest temps i amb aquesta dinàmica perquè veritablement funcioni la regeneració dels sòls. I per fer aquesta transició, important alimentar els sòls, no? Donar aquests nutrients als sòls perquè puguin viure els ceps, però també aquestes cobertes vegetals. Sí, és molt important perquè si no, no tenen substrat on créixer, on desenvolupar-se, i al final estressaries la planta i tampoc no funcionaria. I això ho fem amb compost orgànic, no? I durant uns quants anys al principi, fins que es produeix aquest canvi. Sí, i també estem incrementant les dosis d'addició de compost orgànic, quasi doblant o triplicant. Imagina, tot el contrari del que ens deien a les universitats, oi que sí? Correcte, sí. Veníem de menys d'un 1% i ara estem, doncs, mínim un 3%. Montse, sempre parlem de la regeneració dels sòls, no? De tornar a la vida amb els sòls, però la regenerativa va més enllà, no? Hem de, d'alguna forma, tornar a la vida a tot l'ecosistema. Sí, és aquesta visió doncs, més holística, no? De tenir-ho tot contemplat, doncs, perquè la natura
continuï el seu cicle biològic, no? I Al final. explica'ns algunes de les accions que hem fet aquí a Masaplana, per exemple. Sí, doncs hi ha algunes basses d'amfibis. Com aquesta? Sí, com aquesta, perquè vinguin els ocells i aleshores també hem fet alguns hotels insectes, també. Després hem plantat a la zona dels marges diferents tipus d'arbustives i melíferes, no?, perquè vinguin les abelles. Tenim arnes d'abelles, tenim nius d'ocells, també. De ratpenats, també, De ratpenats. importants. Sí. Bueno, al final és fer un ecosistema cada cop més complex, no? I això fa més resilient també i d'alguna forma també ens ajuda a que funcioni tot millor d'alguna forma, Correcte. que imitem aquesta natura que dèiem. Today we had the chance to learn about some of the regenerative viticulture practices, and there are some more. And you can see how these practices improve the soils, they regenerate the soils, they improve the vineyards, and I honestly believe that they also work on ourselves. They also help us to change our inside. So here is the thing, some time ago, me and some friends, we decided that we wanted to promote this. And we created the first association on regenerative viticulture here in Spain. So if you're a vine grower or a winemaker, or if you own a winery, or you just like nature, please check on this website. Here you're going to find a lot of information, experiences of other vine growers, things that have worked well, things that you have to be careful. And all at the end, we do it because we believe that viticulture, the vineyards, can be also a way to heal our planet. So join us.